La nostra reivindicació és demostrar que hi ha veus catalanes, o sigui, capaces d'escriure negre, i que són dones, i en aquest cas dones, en català. O sigui, la reivindicació és més, d'una banda, pel relat, que creiem que és una cosa que no està prou valorada i un gènere que s'ha de reivindicar per ell mateix, i d'una altra, demostrar que si busquem i ens hi posem, hi ha veus catalanes femenines capaces de fer gènere. El lector trobarà d'una banda molta frescor amb alguns dels relats, perquè precisament algunes autores noves aporten aquesta novetat, aquesta frescor. Trobarà gent amb molta experiència, com Rosa Ribas, com Isabel Clara Simó, gent que fa molts anys que escriu. Trobarà estils diferents, per exemple, l'Anna Moner, que és una escriptora valenciana boníssima, que aquí no és prou coneguda, però que escriu de meravella, doncs fa un relat molt gòtic, molt diferent dels altres. Trobarà veus molt noves, com la Roser Cabré, que és una noia molt jove, que és la més jove del recull, que ha fet un relat sense cap inhibició, boníssim, molt punyent, que et deixa cau quan l'acabes de llegir i que a mi em sembla una veritable perla. Després hi ha algun relat que també carregat d'algun relat rural, carregat d'allò dels drames del camp, problemes familiars. Vull dir, hi ha una mica de tot, hi ha una mica de tot.